Benvinguts a la meva màgia. Necessitarem un bastoret d'orella, unes llimones, un full, un ganivet, una espelma, un got i un esprimador. Posaré això de les orelles al suc de llimona i escriuré el missatge secret màgic. Y ahora las palabras iniciales. Abracadabra, pata de cabra. Y la palabra mágica era els estruços. Ara tenim el nostre missatge secret.